Què tal? Com va tot? Tornem amb l'esperança de poder arrodonir la solució que començàvem a buscar en el primer programa d'aquesta sèrie. A poc ens estem adonant de que el que la Bíblia ens diu vers el tema del patiment i de com podem anar incorporant aquests suggeriments a la nostra vida diària. Benvinguts tots plegats a la nostra cerca. Soc en Jordi Abad, us parlo molt de gust, amb el mateix gust que en Ferran Sabater, que ens acompanya en aquests programes, ho fa, i amb l'Edgar, que també ens acompanya amb el suport tècnic. Què tal, Ferran? Pues, bé, aquí... Amb gust, no? Exercint la paciència. Amb que, molt de gust, també, o no? Que estudiàvem la setmana passada. Bé, avui tractarem d'esbrinar algunes actituds que ens poden ajudar o perjudicar amb la troballa de la solució que estem buscant des del primer programa. Introduïm les reflexions d'avui amb la lectura d'una referència bíblica. Ens anem al llibre de Joan, al capítol 12 i al verset 24. L'Evangeli, no? L'Evangeli, sí. De Joan, capítol 12, verset 24. Estàs dient el verset 24. Molt bé, doncs aviam, mira. Va escriure Joan, l'evangelista Joan, l'apòstol Joan, lo següent. Us ho asseguro, si el gra de blat cau a terra i no mor, resta ell tot sol. En canvi, si mor, dona molt de fruit. A veure, un gra de blat no té control d'on caurà, ni sap el que passarà. Depèn del sembrador. I mentre està sota terra, tampoc sap què li depararà el futur. Però, si no mor, com un gra, no pot donar vida a una altra planta que produirà més grans. I això sembla una cosa rara, però és que és així. I a vegades a nosaltres els humans ens passa el mateix. Si sabem que la voluntat de Déu és la millor per nosaltres, per què ens costa tant acceptar-la? Quin exemple de submissió ens ha deixat Crist? Com comprenem que s'aplica a la meva vida l'analogia del gra de blat? Doncs aquests són els interrogants pel dia d'avui. Poder... la nostra disposició, inclòs la submissió per al servei dels altres, podria ser una de les claus. Aviam, jo m'he subratllat aquí la lectura de la carta als Filipencs, en el segon capítol. Filipencs, llegim el capítol 2 del verset 5 al 9, no? Exacte, diu així. Tingueu entre vosaltres els mateixos sentiments que tingué Crist Jesús. Ell, tot i que era de condició divina, no va considerar la seva igualtat amb Déu com un dret irrenunciable, sinó que ell mateix es va fer no res i prengué la condició d'esclau. Un cop fet semblant als homes i externament trobat com humà, s'humilià ell mateix i es feu obedient fins a acceptar la mort, però una mort de creu. Per aquest motiu, precisament, Déu l'exalçà eminentment i li donà el nom que està per damunt de tots els altres noms. I jo d'aquesta lectura he ressaltat quatre punts, no sé endavant. Què et sembla. Sí, sí. El primer és el que diu, tingueu el mateix sentiment de Crist. Tindre el sentiment de Crist, com ho explica a continuació, és que renunciar a la seva igualtat amb el Pare. O sigui, el sentiment de Crist en alguns temes és el de renúncia, eh? Cosa que a mi em costa molt. L'altre, que es revestí d'humanitat. És a dir, que tenia característiques, va assolir característiques molt semblants a les meves. I el quart punt, que diu que fou obedient fins al final, fins a la mort. I, evidentment, tots aquests gestos que Jesús va tindre són com la llavor, com el gra de blat, que és enterrat, però que després fructifica i dona resultats, per dir-ho així, nutritius, que són útils per l'alimentació de la persona. Doncs
l'exemple de Jesús, la seva vida consagrada, els seus ensenyaments, la seva mort, la seva resurrecció, doncs és útil per tota la humanitat que l'accepti. És interessant això que estàs dient, perquè avui dia tots fem valdre els nostres drets de seguida, no? A la primera de canvi. Inclús que una multa la impugnem, que una no sé què la impugnem. Sempre els nostres drets van per davant. I és bo un enfrontament de drets? Aquesta és la pregunta. Puc fer sempre... O sigui, puc fer valdre els meus drets a la primera de canvi ignorant que els altres també tenen drets? No seria bo calmar-nos una mica i pensar també en els drets dels altres? Perquè aquí, això que estàs dient de l'actitud de Jesús, Pau ens diu, tingueu el mateix sentir que va tindre Jesús. Jesús era un home intel·ligent, capaç, en fi, instruït. Ell sabia, era un rabí, era un mestre, però quan anava a parlar amb la gent, no els hi deia, un moment, calla que jo t'explico, eh? No, els hi explicava amb una calma, amb unes paràboles, amb una seriesa, amb senzillès, des de baix, tenint en compte el més ignorant dels seus oïdors. Posant-se al nivell de les persones que l'escoltaven. Això mateix. Llavors, Jesús, evidentment, no va venir com un ser humà extraordinari i gloriós. Sí. Bueno, va néixer com va néixer i es va criar com es va criar, sinó com un servent dels éssers humans, disposat a fer la voluntat de Déu. I això ho fiquem amb, com dèiem l'altre dia, amb el pastís que estem fent, un ingredient més per aquest pastís, i al final ens quedarà un resultat que començarà a respondre algunes de les preguntes que teníem al principi de tot aquest tema. Ara, una altra pregunta és com podem trobar quina és la voluntat de Déu? Doncs deixa'm respondre també amb els versets de Romans 12, 1 i 2, on Pau parla de, per una part, la necessitat de renovar el nostre enteniment o enfocament de la vida. O sigui, cal un canvi de mentalitat, després entendre la misericòrdia de Déu, Déu és pacient, és misericordiós, i Pau els hi recomana en els creients cristians de Roma d'oferir un culte lògic, oferint la nostra persona com un sacrifici vivent. És a dir, en temps de Pau hi havia els cultes pagans i inclús el mateix culte dels israelites, que oferien víctimes, mataven animals i els pagans inclús persones. Però Pau els hi diu que el que Déu espera és que no oferim sacrificis morts, sinó un sacrifici vivent, vol dir l'actitud personal que sigui en sintonia, o sigui, sacrificar la meva, els meus punts de vista, la meva voluntat, el meu enfocament de la vida, el meu interès personal, sotmetre'l, sacrificar-lo per viure segons el punt de vista de Déu, segons la perspectiva de Déu. I això és el canvi de mentalitat que diu Pau. Si no canvio jo la meva mentalitat, difícilment podré arribar a ser, a oferir aquest sacrifici viu. Poder, un concepte important també que podríem ficar és el de servei. Si jo no penso en servir, si només penso en que em serveixin... Gaudir. Llavors, clar, perquè dic, no, és que jo tinc que tindre tot allò que necessito o que vull, que em serveixi, jo què sé, el metro a punt, el tren a punt, el telèfon que funcioni, la tele que no es pari, el cotxe que s'arrenqui, o sigui, tot té que estar en funció de del que jo necessito.
I canviar la mentalitat pot ser, també implica, que jo tinc que estar, en certa mesura, a disposició dels que em necessiten. Sí, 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 indubtable, indubtablement. Això és part del resultat en aquest canvi d'enfocament, de mentalitat. Sí. Fixa't, estava pensant ara mentre deia això, que Jesús va arribar en el seu, amb la seva actitud de servir-nos a nosaltres, va arribar fins a morir, o sigui, fins a desaparèixer a si mateix. I jo crec que no va ser una mort normal. Sí. Era una mort que l'imperi romà solament la reservava als estrangers i als que havien, com es diu això, traïcionat a l'imperi. Uh-huh. O sigui, un ciutadà romà no podia ser crucificat. Només si cometia un pecat contra l'imperi, o sigui, una traïció enorme. Sí, sí. Així que Jesús va acceptar, i ell era un ciutadà romà, i va acceptar aquella mort per un no res, perquè al cap i a la fi no havia fet res. Sí, sí. Aviam, nosaltres també ens parla de escoltar la veu de Déu, i ens dona dos exemples aquesta setmana, el de Samuel, per una part el de Samuel i per l'altra el de Saül. Uh-huh. Dos personatges coetanis, no? Samuel el profeta, Saül el rei, i relacionats. Uh-huh. I veiem que Samuel des de jovenet va aprendre a escoltar la veu de Déu, mentre que Saül va fracassar per l'autosuficiència ni no escoltar la veu de Déu. Podés que Saül era... escoltar la seva pròpia veu. Era una mica egocentrista. O sigui, el centre de la seva vida era ell. Uh-huh. Sí, sí. És això, un enfocament equivocat, no? El per què havia arribat en aquella posició i aquella responsabilitat de rei d'Israel. Tenia un punt de vista descol·locat, podríem dir. És com es diu vulgarment amb el futbol, no veure la barraca, és a dir, no veure la porteria. Hi ha jugadors que fan tantes floritures, no?, per fer-se veure del públic, dels espectadors, que els impedeix de ser efectius en el joc. En canvi, els jugadors que es despreocupen del públic i el que tenen en ment és marcar gols, doncs, reeixeixen més que els que estan pendents de la seva imatge personal, no? I això ens porta a una altra reflexió. Parlant de que tenim que ser escoltadors. Uh-huh. Com puc escoltar jo millor? Com puc escoltar, no sé, la meva dona, el meu fill, el meu pare, la meva mare, el meu germà, el meu veí, el meu company de feina? Com puc escoltar millor? Com puc fer perquè en una conversa no sé jo el protagonista, sinó preocupar-me si aquell que està al meu costat té una situació que necessita un cop de mà, necessita que li facin costat? Uh-huh. És disminuir l'ego. Hi ha un exemple que és molt demostratiu, que és el de Joan Baptista, que en un moment determinat va reconèixer i va dir: a mi em convé disminuir, i amb ell, referint-se a Jesús, créixer, augmentar davant dels ulls de la gent. I nosaltres ens costa arribar en aquest punt que Joan el Baptista, per això Jesús el considera un dels grans en el regne del cel. Joan el Baptista, segons Jesús, és un dels grans. Per què? Pues perquè va tindre la capacitat aquesta d'abaixar-se a ell per donar visibilitat a Jesús davant de tot el poble. Això és quelcom que també ens resulta difícil.
els éssers humans, amb uns més que amb uns altres. Sí. Perquè allò de que tothom volem que ens esmentin a l'hora de fer una relació de gent que ha estat col·laborant, o tothom volem sortir a la foto, eh? Ara que està tan de moda, diu, no, no, és que aquest ha vingut només per fer-se la foto. Oi? Sí, sí. Una vegada... És que, clar, en els partits polítics, segurament que ho hauràs sentit, qui es mou no surt a la foto. Sí, sí. I vol dir que... I el que no surt a la foto no existeix. Exacte. Qui no fa la rosca en els líders... doncs és apartat. I com que nosaltres volem sortir amb determinades fotos que ens semblen que són importants o profitoses per nosaltres, doncs aleshores... Mira, recordo que a vegades en algunes fotos, no, del diari o de revistes veus quasi la gent que es van donant cops de colze als del costat, no?, per sortir, per agafar més protagonisme, no? Sí, sí. I nosaltres, per dir-ho així, inclús en l'àmbit religiós, pues, tenim una actitud molt, molt similar, no? Volem ser els protagonistes de la fotografia. Poder, aquesta també és una de les coses o un dels ingredients que tindríem que interioritzar i que aprendre a la nostra vida, la humilitat. Els personatges molt importants, quan tu parles amb algú, no sé, premi Nobel, una persona importantíssima i tal, igual, i tens oportunitat de tindre-la davant i parlar amb ell, te'n dones compte que són gent que quan més alts estan, més humils se senten. Perquè se'n donen compte que quantes més coses saben, més coses tenen per aprendre. Sí. I com que més situats estan dins del coneixement que tenen. I això és molt bo, això, la humilitat la tindríem que tindre tots i la tindríem que aprendre. I poder també aquest ingredient de l'humilitat que havíem estat parlant en un altre programa és un dels punts importants que ens poden ajudar a entendre i a suportar el patiment humà. Les circumstàncies desagradables de la vida. Pues sí, sí, sí. Això que estaves dient, no?, dels Premis Nobel. Jo fa unes setmanes que vaig tindre, pues, l'oportunitat d'assistir amb una conferència i després, pues, intercanviar algunes paraules amb el Premi Nobel de Medicina de l'any passat, del 2021. I em va semblar una persona, doncs, molt correcta, accessible, gens inflada, o sigui que puc corroborar això que tu dius, eh? En general, no sempre, però en general, doncs, les persones que ostenten més responsabilitat o més coneixement acostumen a ser persones que reconeixen, com tu deies, també les seves limitacions, eh? I això els fa ser, pues, una mica més humans, una mica més accessibles en els demés. I això ho va dir Jesús, o sigui, el que pretengui ser el més important té que començar pel servei als demés, eh? Això és la filosofia de Jesús, la perspectiva, el punt de vista, que el tindríem que interioritzar, jo el primer. Clar, nosaltres, a veure, tots, si fem una enquesta, tots ens volem sometre a la voluntat de Déu. Però, de paraula. Sí, però no sempre ho aconseguim. Sí, com diuen en castellà, del dicho al hecho va un buen trecho. Sí, sí. Llavors, què passa? Que quan nosaltres no aconseguim una cosa, ens sentim deprimits. I llavors sortim a buscar una altra cosa que ens faci feliços, o que substitueixi amb aquesta cosa que no hem aconseguit. Llavors, quan alguns se senten incompetents,
persegueixen la fama, o quan uns altres tenen dificultats amb el seu cònjuge, busquen una altra persona que els doni una intimitat i una excitació. I moltes de les coses que fem servir poden alleujar la pressió, però no necessàriament resolen el problema, ni ens ensenyen a manejar millor la situació la propera vegada. I estem caient en una sèrie de, en fi, de situacions complicades. Mira, només l'ajuda de Déu, que és sobrenatural, ens pot ajudar. El problema és que moltes vegades fem això. Depenem de substituts de Déu en lloc de dependre de Déu mateix. I és probable que fem servir aquests substituts. Home, bueno, a veure... si em permets, parlant dels substituts, no? Els que poden econòmicament, doncs, els homes es compren un cotxe millor que el que tenien, no? O les dones es van de compres, també, i que tenen menys recursos, doncs mengen xocolata. I així es calmem les nostres inquietuds, en lloc de reflexionar i pensar que això, momentàniament, com tu bé deies, doncs pot alleugerir la tensió emocional, però no resoldre el problema de base que ens angoixa. Poder, si ens està escoltant algú que, en fi, que no és cristià, que no és creient, i per casualitat diu, vaig a veure què diuen aquests, li semblarà que si nosaltres presentem a Déu com la solució, poder és un altre substitut als problemes humans. Però clar, per l'experiència que nosaltres tenim, per les vivències que hem tingut, per les lectures de personatges que han viscut abans que nosaltres, ens donem compte que és una solució. No és un substitut més. No és que ens haguem inventat a Déu per solucionar els problemes nostres. És que Déu és una solució. I, sí, no, anava a dir que si ens hi fixem, per exemple, en Zacaries, sí, veurem un exemple. Sí. Bueno, Zacaries era un profeta en temps del poble de Judà, que en aquell moment doncs hi havia uns enemics, precisament tres reis o tres pobles, tres exèrcits que es van confabular per atacar a Judà. I en aquell moment doncs els habitants de Judà i el rei doncs, es van adonar de que eren incapaços humanament de sobreviure a l'atac d'aquests reis, i van buscar el consell i l'ajut de Déu, de Yahvé. I aleshores és quan aquest profeta Zacaries els hi diu: no és pas amb la força i el poder que us deslliurareu d'aquests reis, sinó amb el meu esperit, diu el Senyor. És a dir, amb la intervenció de Déu, és l'únic recurs que permetrà que sobrevisqueu en aquest perill que us està envoltant. I aquest és l'argument que ens ajuda a confiar en Déu, a saber que estem segurs. Uh-huh. I amb tot això és curiós com fins on arribem en el nostre estudi d'aquest tema. La mort com a solució a la mort. O sigui, Jesús va tindre que morir per solucionar el problema de la mort. A vegades, amb les converses, diem: tot té solució menys la mort. Uh-huh. I quan ens endinsem amb l'estudi de Déu, amb l'estudi de la nostra relació amb Déu, ens donem compte que sí, que la mort sí que té solució. I això ens ho diu l'Evangeli, i ho sabem, i estem segurs. I jo us convido a que no us perdeu el proper programa, perquè precisament parlarem d'això. Si Jesús va ressuscitar, nosaltres també. Molt bé. Així que gràcies per la vostra presència, gràcies per haver estat amb nosaltres fins aquí. No us perdeu el proper programa, perquè li donarem
un arrodiment, no, no, un arrodoniment a totes aquestes converses que hem tingut fins ara. Gràcies per la vostra presència. Gràcies, Ferran. Us esperem a tots. Igualment a tots vosaltres.